Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Ho comentàvem a l'inici, avui ens acompanyen dos membres del Club Petanca Sants per analitzar la seva temporada i són el Jonathan Ferrari, el president del club, i el Xesco Férez, jugador del Sènior B. Bona tarda a tots dos. Què tal? Bona tarda. I a més volem parlar del vessant esportiu del club i del rendiment dels seus dos equips i també de l'apartat extraesportiu i de tot allò que envolta un club molt reivindicatiu des de sempre. Comencem però parlant de l'apartat esportiu. Teniu dos equips en competició actualment. Comencem fent una valoració general de la temporada fins ara del Club Petanca Sants. Bé, doncs la temporada, en principi, com tothom sap, el Sants A està a primera divisió. La temporada passada vam baixar, per motius de repescar algun equip que faltava a la Lliga Catalana, doncs la Federació ens repesca, passem a una trobada primera. Doncs evidentment no tenim equip per estar a primera divisió, és molt justet, per això vam baixar l'altra temporada i bé, ja aquesta anem penúltims últims. Estem així, no sabem si al final baixarem o no, però bé, la idea és, si es baixa, intentar tornar a apostar al Sants i intentar tornar a passar a primera. Quedem-nos en aquest primer equip, que és actualment QE de la categoria amb 12 punts, amb 13 partits jugats, queden 3 partits de competició. Com veieu aquesta temporada? Us esperàveu estar tan a baix a l'inici de curs? Home, la veritat és esperàvem per almenys fer la promoció de descens, no baixar directament. En l'actualitat queden 3 partits, com bé dius, i bé, jo crec que és molt difícil, però si guanyéssim els 3, per exemple, el Sants es quedaria un any més a primera. Guanyant 2 dels 3, doncs podíem fer la promoció de descens i una loteria, una promoció, pots baixar o no, i la veritat és que està força complicat. Són 3 partits molt exigents contra el Sant Antonio Llafia, que és el líder indiscutible de la categoria, contra el Gran Via Club Petanca, que és 6è, i contra el 4 Barres, que és 5è. Es presenta un calendari potent pel Club Petanca Sants. Sí, com bé dius, potent, perquè ara visitarem el camp del Llafia, el líder. Quan va vindre a casa el Sants, ens van guanyar per la mínima, 7-9, té un gran equip, però nosaltres intentarem fer a vegades a l'últim guanyar el primer i podem fer la sorpresa, i això podria ser el preludi si guanyéssim allí per sort, que es pot fer. L'any passat, per exemple, vam empatar, ens donaria molta força i molt impuls per intentar afrontar els 2 partits que queden, el Gran Via i el 4 Barres, i intentar no baixar directament. Sou optimistes, però, de cara a aquest desenllaç de la temporada? Sí, home, optimistes. El primer equip, evidentment, no ha fet els deures, però tampoc amb el canvi de seu, amb tota la sèrie de problemàtiques que han tingut, doncs el Sants, tot això, vulguis que no, afecta. D'altra banda, contents pel Sants B, perquè campions de Lliga a falta de 3 jornades. Ja en alguna entrevista he comentat que és el segon cop que a la història que el Sants B està a 4a divisió. S'ha fet una promoció d'ascens, no es va pujar, i aquest any l'A potser baixa i el B campió, i contents, sí. Ara entrarem a parlar amb l'equip B abans de passar-hi, però última pregunta sobre el Sènior A. Creus que el fet d'haver-se quedat a primera catalana ha perjudicat l'equip i que no ha pogut competir contra rivals de la seva talla durant aquesta temporada? No, perquè nosaltres sempre ens agrada estar el més amunt possible. És la tercera temporada que el Sants està a primera divisió. Sí que és veritat que hi ha equips molt potents, amb grans instal·lacions, grans pobles, grans jugadors. Nosaltres, un equip de barri petit, a primera, crec que per circumstàncies, si tot l'equip hagués funcionat com ens esperàvem, doncs, com he dit abans, el Sants es podia haver mantingut a la primera divisió, però vull dir, intentarem, si baixem, intentarem tornar al màxim, a la primera. La cara i la creu pels dos equips del Club Petanca Sants aquesta temporada. Anem ara pel gran èxit d'aquesta campanya, el segon equip, el Sènior B, que ha quedat primer amb 40 punts, amb 15 partits jugats, només un empat i una derrota en aquests 15 partits. Xesco, com ha anat això? Com valores la temporada? La valoro molt bona, perquè ha sigut boníssima. Tenim un equip molt ben compenetrat, tenim un ambient també fantàstic, i jo crec que això ha sigut la clau per pujar tranquil·lament de divisió, i de moment
Després jo espero que sigui així la cosa, que segueixi així i bueno, si anem per aquest camí podem fer més coses, més boniques encara. A principi de la temporada us esperàveu estar tan amunt? Bueno, no, perquè ja havíem fet unes de les promocions i no havíem encara... I bueno, jo suposo que amb els reforços que hem agafat aquest any i el bon ambient, pues això ha concluït amb un ascens. Ara ho comentaves, és la compenetració entre els diferents integrants de l'equip la clau d'aquest ascens, d'aquest títol del Club Petanca-Sants? Sí, és la clau, o sigui, és la compenetració, ha sigut els reforços també, els reforços nous que han vingut aquest any i sobretot el bon ambient que hem tingut molt bon ambient. En algun moment heu dubtat de poder-ho aconseguir? No. Al principi no estaven tan segurs, normal, els primers partits pues no estaven tan segurs, però bueno, ja mentre més partits jugàvem, ja sabíem que cada vegada ja ho teníem més segur que pujaríem de divisió. Els números parlen per si sols, són 13 victòries, un empat i una derrota, ara ho dèiem. En cap moment vau poder dubtar perquè realment els registres són descomunals i la diferència amb el segon classificat és abismal. Clar, però bueno, el partit que vaig jugar contra el Carmel, no sé si va ser el segon partit o el tercer partit, aquell partit el vam empatar, contra les Naves vam perdre, llavors això va crear una mica de dubtes i això va crear, doncs, bueno, però ja després, a la que vam tornar a jugar un altre cop i vam agafar joc i tot, ja no hi ha cap dubte. Amb què et quedes, Xesco, d'aquest títol que heu aconseguit? Jo em quedo amb l'equip tan compacte i compenetrat que hem fet, em quedo amb això. I hem fet una colla d'amics, perquè no som un equip, som una colla d'amics, i això és el que em quedo. I ser campió, evidentment. I ara que heu aconseguit aquest títol, aquest ascens a la següent categoria, de cara al futur, què us espera? Com afronteu el que ve ara? Bueno, ara el primer és acabar aquesta lliga, fer les celebracions i després, pues, cara a l'any que ve, pues, bueno, a veure si em podem fer més reforços encara. El que ens espera és quarta divisió, que és millor que quinta divisió, evidentment, i bueno, tenir que pujar a nivell. I un cop comenceu a competir a la quarta divisió, l'objectiu serà la permanència, imagino. Suposo que primer la permanència i si podem pujar, pues, millor que millor, però de moment seria la permanència. Anar escalant posicions, però si sou ambiciosos, doncs clar. A veure si atrapeu l'equip. Molt bé. Sempre hi ha recorregut. Estaria molt bé. Hi ha recorregut per endavant. Parlem ara, sí, Jonathan, de l'apartat extraesportiu del club que sempre ens toca de prop. Com està actualment la situació del club en l'àmbit social? Bueno, doncs com bé sabeu, estem en reunions amb la taula d'esports, amb el districte, des de fa molt de temps. Les pistes que tenim ara aquí a l'Espanya Industrial es van inaugurar el 2010. No era la petició que es va fer a priori perquè vam demanar 8 camps, ens van dir que al parc de l'Espanya Industrial doncs, no hi havia espai per 8 camps. També sabíem que la situació del districte com a espai hi ha molta demanda esportiva, com sabeu. Ara s'ha obert la porta aquí a la Magòria i creiem que és el futur del Petanca-Sants, juntament amb totes les entitats esportives que necessiten una demanda sigui de handball, sigui de bàsquet o petanca, no? Ara que aquests terrenys passen a ser de l'Ajuntament, doncs, encara que sigui de forma algo provisional, diu l'Ajuntament, perquè no és del tot de l'Ajuntament, doncs bé, que penso que els Sants donaria un salt qualitatiu a nivell esportiu, a nivell d'instal·lacions i continuarà creixent, no? Que és el que volem. S'ha obert aquesta porta, ara hi aprofunditzarem. Abans, però, actualment jugueu els partits a l'Espai Industrial. Hi ha però alguna seu social que tingueu algun lloc on guardar material, guardar títols? Doncs, o esteu sense una casa, diguéssim? Sí, estem sense una casa. Com bé sabeu, quan va tancar el Bar Planes, que era la seu de fa 30 anys, doncs el districte ens va donar l'oportunitat de lo que és l'Agapito aquí, on també s'està reivindicant el casal de joves. Correcte. Ens va donar un espai per guardar tota la història d'aquests 30 anys del Petanca-Sants. Tenim unes 10 o 12 caixes de copes, trofejos, coses que no fem servir, però són aquests 30 anys d'història, doncs l'Ajuntament ens ha cedit aquest espai, entre cometes, per fer de magatzem i guardar, perquè si no estàvem al carrer, no? Vam anar, com bé sabeu, al Mideporte, vam estar 6 mesos, 7. Les coses, al principi creiem que funcionarien millor, no van anar com del tot esperàvem i bé, vam canviar de seu i ara estem a la plaça d'Osca, al Bar Summit també, entre cometes, no? Sempre que vas a picar a casa d'un altre, doncs
les condicions les posa qui mana a casa seva, i bé, i agraïts, no? que ens deixen fer les petites reunions que hem de fer com de junta i els esmorzars de lliga i fins que no tinguem la nova seu. Ara t'anem a comentar, ara fa un any justament que van venir aquesta inauguració del Mideporte 365 com a seu social del Club Petanca Sants, en què hi havia molta il·lusió i semblava un èxit aconseguit pel club, i al cap de poc això va fracassar. Què va passar? Què es va trencar entre les dues parts perquè no tirés endavant aquest acord? Més aviat que trencar és que com a lloc, com a bar, estava tot era un bar esportiu i estava molt força bé, però no era un bar, diguéssim, d'ambient de petanca, que és el que nosaltres buscàvem, no? És un bar més enfocat a apostes i demés, i la gent del món de la petanca, quan ve el campionat de lliga i fan els esmorzars, estan acostumats més a un típic de bar un bar de barri, com és el que tenim. Clar, entraven allí al Mideporte, la primera impressió de esto, no sé, com dient, no estan acostumats a aquest tipus de bars, no? I bé, per una cosa i per una altra, va sortir l'oportunitat d'aquí del Bar Som-hi, i bé, estem momentàniament fins que tinguem les noves instal·lacions. Aquestes converses amb el districte, ara comentaves, i ara que l'Ajuntament ha adquirit el sòl de Magòria, com evoluciona aquesta porta que s'ha obert ara de fer Magòria, què us donaria, com evolucionen diguéssim aquest progrés d'instal·lar-se per sempre, diguéssim, a Magòria? Doncs primer, el que hem demanat al districte són 16 camps, que seria tots els clubs grans de Catalunya, mínim tenen 8, 12 i 16 camps són els millors, i com que nosaltres pretenem ser un club dels més grans i dels millors i tenim molta ambició, i dintre de la ciutat de Barcelona volem continuar creixent, doncs el que li hem demanat al districte són 16 pistes, un petit mòdul on deixar la roba per als jugadors, un petit que tinguéssim per deixar la carpeta per poder fer les reunions de junta, i en principi tenim l'hoquei de la regidora i confiem també amb l'Albert, amb el regidor, amb el conseller, i confiem en les seves paraules i les reunions que estem fent juntament amb ells i paral·lelament amb la taula d'esports, que també estem treballant per reivindicar la demanda esportiva que hi ha al barri, no? Seria la primera pedra d'aquesta instal·lació esportiva de Sants Montjuïc que es faria a Magòria, que també agruparia altres clubs del districte que estan reclamant instal·lacions pròpies. On podríeu compartir, diguéssim, un espai, clubs de futbol, clubs de petanca i tothom que volgués. La idea seria, el projecte crec que està per dissenyar, són camps de futbol, no sé si crec que són futbol 7, però aquesta és la primera, el que es va parlar a la reunió. En principi no és el que es vol, perquè evidentment hi ha la reivindicació de la Unió Esportiva de Sants, que va sortir d'allà i ara està jugant allí a la Marina, com al Mercat Nou i demés. Se'ls va prometre, evidentment, un camp com el que tenien, la Unió Esportiva de Sants, però crec que el projecte de tant envergadura és molt gran i el no ser els terrenys definitivament de l'Ajuntament, doncs crec que la idea és fer alguna cosa provisional per contentar a tots els clubs de barri, per les demandes que hi ha dintre del districte, fins que, i suposo que no sigui definitivament de l'Ajuntament, per fer una gran obra i el que es mereix tots els clubs del barri, no? Instal·lacions esportives grans. No? I fins que hi hagi aquesta obra gran a Magòria, continuareu al Bar Som-hi intentant sobreviure entre Plaça Osca, Espai Industrial i anar fent. La idea és, de fet, al finals aquest any seria per dissenyar una zona provisional, que està inclosa a la petanca, també bàsquet, tot aquest any està per dissenyar el que és la zona provisional, el que el districte diu que vol fer provisionalment, fins que no siguin els terrenys definitivament del que és de l'Ajuntament. No sé si al final comprarà tots els terrenys de l'Ajuntament a la Generalitat, està tot en l'aire, el que sí que està clar que de moment està cedit, i amb aquesta sessió va petanca, va bàsquet, futbol 7, crec, no sé, està tot per definir, però vull dir, per les demandes que hi ha dels veïns i dels clubs esportius, és el que es farà de moment provisionalment. Llavors, quan estimeu que el Club Petanca Sants podrà estar, ni que sigui de manera provisional, a Magòria, amb les seves instal·lacions? Jo crec que el 2018 ja podríem dir que el Petanca Sants està provisional amb 16 pistes, amb el seu mòdul instal·lat a el que és la Magòria. I seria aixecar el cap com a club
i créixer, vull dir créixer, i nosaltres tenim moltes, com he dit abans, som un club molt ambiciós, portem 30 anys al barri, tenim deuen dir a la regidora també, volem fer equip femení. Home, això és molt important, això és una passa important, diguéssim, de cara al futur. Sí, perquè vull dir, des dels 30 anys, clar, jo recordo que sempre han tingut 4 pistes i clar, quan nosaltres dèiem, clar, tenim A i B. Me'n recordo una regidora que hi havia, doncs diu, mira, en comptes de fer 2 grups d'homes, perquè no feu home i dona, no? Però clar, tenim més demanda, tenim per exemple 40 jugadors federats, el que és el Sants A i B. Si tinguéssim 8 camps, doncs clar, no hi ha problema, tenim A, B i dones, i si tinguéssim 16, doncs podem fer A, B, C i dones, vull dir, podem créixer, podem fer competicions, que és el que ens deixa ingressos amb el club, amb 16 pistes, i el que tenen tots els clubs grans de petanca, vull dir, instal·lacions grans, com un club grans com és el Sants. Marquem el calendari, per tant, 2018 pel trasllat provisional del Club Petanca Sants a Magòria, 2018, gener o desembre? Perquè és una forquilla bastant àmplia, sí, de què estaríem parlant? Jo confio que sigui el primer semestre del 2018, confio que el primer semestre del 2018, per començar el que és el campionat de Lliga del 2018, que és al setembre, ja començar el que és a la Magòria. A Magòria ja començar amb les noves instal·lacions. Teniu la paraula del districte sobre aquests terminis? Sí. No, tenim la paraula de que el que és la zona provisional en aquest 2017 s'estudiarà, dissenyarà totes les propostes vingudes de la taula d'esports i de les diferents entitats esportives que necessiten instal·lacions, i el que sí que és segur que el Petanca Sants estarà a la Magòria. Això sí que està ja firmat i paraulat per part del que és la regidora, no? Ara, falta saber si els terminis seran el primer semestre, el 2018, o quan serà. Jo confio que sigui el primer semestre del 2018. En qualsevol cas, l'objectiu seria començar la Lliga el 2018 al setembre, a Magòria, poder competir com a local. A Magòria això queda enregistrat, quedarà tot arreu, per tant d'aquí un any ho podem recuperar, agafar l'arxiu històric, a veure si això realment s'ha complert. Ja per tancar l'entrevista, aprofitant que tenim avui aquí Jonathan i Xesco, ens heu portat 2 pilotes i un boliche de petanca, juntament amb una samarreta que els oients podran veure d'aquí poc penjat ja a la xarxa. Explica'ns una mica com funciona la petanca, amb aspectes tàctics, tècnics, aquestes pilotes com funcionen, per conèixer una mica més a fons aquest esport que alguns desconeixen. T'explico. Sí, endavant. Una partida de petanca són 6 jugadors, 3 contra 3, hi ha l'apuntador al mig i el tirador. L'apuntador, diguéssim, és el defensa com el futbol, és el que s'intenta acostar al boliche, i a l'adversari, diguéssim, està el tirador, que és el que, quan no es pot superar un punt que està molt a prop del boliche, és el que ataca, diguéssim, i desplaça les boles que estan molt a prop del boliche, no? Llavors, una partida de petanca són 6 boles contra 6, 2 boles cada jugador, es juga a 13 punts, el primer que arriba a 13 és el que guanya la partida. Una partida de petanca pot durar 20 minuts, com pot durar 2 hores i mitja o 3, depèn, com el tenis. Saps quan comença, però no quan acaba, depèn del rival. Si els dos rivals són bons, són potents, doncs un punt per tu, 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, i si hi ha molta diferència, 6-0, 12-0 i 13-0. O sigui, pot anar, depèn del nivell dels jugadors, doncs, ja pot durar el que sigui una partida. I ara el Xesco t'explicarà els diàmetres una bola de petanca, hi ha diferents. Una bola de petanca, pot haver-hi, és com una matrícula d'un cotxe, té la seva marca, té la seva referència, el seu pes, i pot haver-hi de diferents pesos, de 700, 690, 690 normalment és de tirador, 690, 680, i de 700 cap a dalt sol ser de mig o d'apuntador, més o menys. Perquè es fa una idea, la persona que juga de tirador, que és el que intenta desplaçar les boles, doncs acostuma a agafar un pes baix, perquè com que ha de tirar potser a 8 o 9 metres o 10, doncs li costarà més que si agafa una bola de 730 grams o 740. Normalment qui juga amb bola pesada és el que s'intenta acostar-se a l'apuntador, qui s'intenta acostar-se al boliche. Diàmetres també hi ha de bola de 7 centímetres fins a 8. Vull dir, un jugador el que juga de punt de primer acostuma a jugar amb bola petita. Per què? Perquè primer que l'agafa millor i amb bola pesada, i després perquè quan al contrari el tirador li vol desplaçar la bola, al ser petita l'objectiu d'impacte és més petit, clar. I li interessa que no li treguin la bola.
Aleshores, un apuntador juga amb bola petita, perquè quan està la bola a 10 metres, doncs costa desplaçar-la, no? Bueno, hi ha manies oxidables i sense oxidar. És un món, les boles de petanca és un món. I és un esport de precisió, de molta tàctica, perquè des de fora veiem doncs, uns jugadors llançant pilotes, però darrere de tot això hi ha una tàctica prèvia, unes consideracions amb les pilotes que són importants. Sí, hi ha tàctiques, pots jugar a la defensiva, pots jugar a l'atac, com qualsevol esport. La tripleta, doncs, parlen entre ells, què fem, apuntem, tirem. Has d'estudiar també molt bé el contrari, saber contra qui jugues, no jugar molt, diguéssim, a la ligera, perquè si es fallen boles, al contrari, si és potent, doncs et venen tacades de 4 punts, de 5 punts, és el que dèiem, no? Una partida doncs, igual et dura, si no mostres força, et guanya ràpid, no? Però vull dir, sí, és un esport de precisió, s'ha d'entrenar com qualsevol esport, hi ha campionats de Catalunya, d'Espanya, del món, d'Europa, i bueno, de tot. Un esport múltiple, en múltiples vessants la petanca. Ja per últim, Jonathan i Xesco, què demaneu als Reis Mags pel Club Petanca Sants? O què vau demanar a Reis pel Club Petanca Sants? Home, demanem que el Sants que es mantingui a la primera divisió, és difícil, però bueno, podria ser. El Sants veia pujat i evidentment les pistes noves, això. I seguim col·laborant amb el districte esportiu. Això també esperem nosaltres. Doncs Jonathan Ferrari, el president del Club Petanca Sants, i Xesco Férez, jugador del Senior B, campió aquest any a la seva categoria. Moltes felicitats per tot el que feu durant la temporada i gràcies per ser aquí al programa. D'acord, moltes gràcies. Gràcies a tu. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.